Quina edat veig, Helena? Que ja vull per a sopar. Tinc una fam. Estic preparant una ensalada. Mira, li he posat uns trossets de ceba i carlota, unes fulles d'encisam i una tomaca tallada a rodanxes. Espera't que t'ajude. Li afegiré un poquet de bròquil, ben xicotet, unes pipes torrades i unes panses i tallaré un poquet d'api ben finet per a damunt. Per acabar, un polsim de sal i un bon xorret d'oli d'oliva. La taula ja està parada. Anem a sopar. L'ensalada està molt bona. Mai li haguera afegit aquests ingredients junts. És que me l'acabe d'inventar. He pensat en posar-li diferents parts de les plantes que es poden menjar. Per exemple, la ceba i la carlota són arrels. Ah, clar! L'encisam són fulles i les pipes i les panses i les tomaques serien els fruits. Correcte, i falten les tiges. Per això he posat api i les flors, és a dir, el bròquil. És una ensalada completa. Ah, aquesta ensalada és un enigma que m'has fet. Ara entenc, pues, el que vols. Vols que estudiem les parts de les plantes? Has encertat. Les parts de les plantes són 5. Les arrels, el tronc o la tija, les fulles, les flors i els fruits. Cada part té una funció diferent per a que la planta puga viure. Els arrels és la part de la planta que està soterrada baix de la terra. Serveixen per a sostindre la planta i absorbir els nutrients de la terra. Els arrels estan dividides en 4 parts. La còfia, l'arrel principal, l'arrel secundària i els pèls absorbents. Sabies que hi ha arrels que es poden menjar? Les pataques, els alls, les carlotes, les cebes, els moniatos o els naps. La part de la planta que ix de la terra a l'exterior s'anomena tronc o tija. És com l'esquelet de la planta. En el cas dels arbres, aquesta part s'anomena tronc i és llenyosa. Es pot saber els anys que té un arbre comptant els anells del seu tronc. Pel que fa a les plantes o les herbes, aquesta part s'anomena tija i és més tendra i flexible. La funció del tronc o de la tija és mantindre dreta la planta i transportar l'aliment que xuplen els arrels fins a les fulles. Segons el tronc o les tiges, les plantes es poden agrupar en arbres, que tenen el tronc dur i gros, arbustos, amb la tija dura però fina, i herbes, amb la tija blaneta i molt fina i de color verd. Les tiges també es poden menjar, com per exemple els espàrrecs, el bròquil, els alls porros, l'api, els cardets o les penques de les bledes. Les fulles
són les parts verdes que naixen a les rames. Aquest color verd li proporciona una substància que tenen que s'anomena clorofil·la. Les fulles permeten a l'arbre respirar i fabricar el seu aliment. Les parts principals de les fulles són el peciol, que uneix la fulla a la rama, i el limbe, que és la part més ampla. Allí es troben els nervis i els estomes, unes obertures per a on respira la planta. Alguns arbres, quan arriba la tardor, perden les seues fulles. Després, en arribar la primavera, tornen a brotar. Aquests arbres són de fulla caduca. En canvi, altres no perden mai les fulles. Estos són de fulla perenne. Sabies que les fulles també es poden menjar? Per exemple, l'enciam, el llorer, l'endívia, els espinacs, el julivert i la menta. Les flors i els fruits els veurem a l'altre vídeo. Vos esperem!